M'agradaria començar aquesta, com una petita introducció a aquesta sessió titulada Barcelona, l'estudiant Flaner, fent un petit recordatori del significat del títol i per què l'hi hem posat. Sobretot perquè està inscrita en una tradició literària i filosòfica que connecta amb la modernitat i amb la vida urbana. El terme Flaner, com tots sabem, indica caminant, passejant, associat al vagareig, a la flânerie, i qui ho posa, com sabem, qui ho posa en circulació és Charles Baudelaire en el segle XIX, sobretot per caracteritzar l'artista en el sentit d'obert i independent. En el segle XX, el filòsof alemany Walter Benjamin, un traductor a l'alemany de Charles Baudelaire, precisament, adopta aquest concepte i el fixa, encara definitivament, com un tret distintiu de la modernitat, associant-lo sempre al cosmopolitisme i a la vida de l'individu en les grans metròpolis. Per tant, és un terme associat a la modernitat, a l'artista, a l'intel·lectual modern, i crec que s'esclau plenament a la figura de Josep Pla, però també al que veurem de la relació que Josep Pla va tenir amb la ciutat de Barcelona. Les avingudes es fan mirar, amb les seves inacabables ratlles de punts lluminosos, alternant la fastuositat de la llum i les taques d'ombra incerta. Jo hi he caminat llargues hores, sense objecte concret, aturant-me davant un aparador, entrant en una llibreria, fent una parada a la terrassa d'un cafè, l'esperit dispers en el moviment ciutadà, en les taques de llum, en les siluetes que passen un moment i desapareixen. Josep Pla, Barcelona, una discussió entranyable, dins primera volada, obra completa 3, pàgina 301. Quant a Barcelona, en l'obra de Josep Pla, ens podem preguntar quin espai ocupa dintre del conjunt de la seva obra. I utilitzant un adjectiu per simplificar, diríem que l'espai que ocupa és un espai petit. Comencem pel quadern gris de l'any 1966. Barcelona, una discussió entranyable, publicada dintre del volum tercer, amb el títol genèric de primera volada també de l'any 66, i un senyor de Barcelona que la col·loca en el volum número 19 de l'obra completa amb el títol de Tres senyors i que es publica l'any 71. Barcelona, com dic, ocupa un lloc destacat en el quadern gris, no és la protagonista, perquè el protagonista el comparteix amb Palafrugell i altres indrets de l'Empordà, però, a més, precisament són les dues cares de la moneda. Barcelona i l'Empordà, per a Josep Pla, són les dues cares de la moneda, perquè són completament contraposats els escenaris. En Barcelona, una discussió entranyable, Pla la va publicar l'any 1956, quan fregava la seixantena, amb un títol diferent, era Barcelona, papers d'un estudiant. Va publicar dins de l'editorial Selecta, i l'any 57 aquesta obra va rebre el Premi Lletra d'Or. El títol el va modificar després en l'ordenació de l'obra completa, com he dit abans, i va passar a formar part del volum 3, primera volada, després de Girona i abans de Madrid. De fet, ell ens diu, i cito, parlo d'una Barcelona de fa més de 40 anys. És a dir, que en aquests 35 articles que componen el Barcelona, una discussió entranyable, hi ha sobretot un record de les vivències d'estudiant, però aquests papers d'estudiant, no sabem exactament fins a quin punt transcrivia fidelment, però dona la impressió, quan ho llegeixes, que és, tot és memòria d'alguna manera, i les reflexions que hi fa veurem que són molt més crítiques de les que havia exposat en el quadern gris. Sospito que aquest llibre té els mateixos defectes que la meva estada a Barcelona. És incert i incomplet com l'adolescència i respon a un vagabondeig desmesurat. Fixeu-vos que tot anirà a aquest terme de la flânerie, no, del vagareig, i anirem sovint anirem recorrent. Finalment, un senyor de Barcelona, que és la primera d'aquestes tres obres, l'hem deixat al tercer lloc, però és la primera que publica, en plena postguerra, en castellà, amb el títol d'Un senyor de Barcelona, l'any 45, i no el publicarà fins l'any 51 en català, Un senyor de Barcelona, en l'editorial Selecta. Un senyor de Barcelona es basa en la recreació de la memòria oral de don Rafael Puget i constitueix una evocació nostàlgica, bàsicament aquí és pura evocació nostàlgica, no hi ha vivència com a les altres dues obres,
evocació, com dic, de la Barcelona antiga, de la Barcelona de finals del segle XIX, una Barcelona ja perduda, una Barcelona inexistent, de la qual en dona una visió molt idealitzada i una visió amable, que accentua, sobretot, el contrast amb la misèria de la postguerra, no? Misèria en tots els sentits. Per tant, és bastant tot un artifici literari amb uns temes recurrents i amb unes variacions de to, i això crec que és interessant de remarcar-ho, perquè aquesta visió amable, doncs, en fi, idealitzada d'un senyor de Barcelona, en el quadern gris les descripcions i les reflexions són bastant més crítiques i encara ho seran molt més quan arribem a Barcelona, una discussió entranyable, on allà realment carrega molt les tintes, com tindrem ocasió de comprovar. Josep Pla a Barcelona, per a Josep Pla, Barcelona és el primer contacte amb una gran ciutat. Després de Girona, on havia estudiat el batxillerat, va a Barcelona a estudiar la carrera universitària. I en el quadern gris es fa la següent pregunta. Diu: si no fos aquest impuls cap a la solitud que produeix la vida entre la gent, entre la densitat de la gent, de què servirien les grans ciutats? I és que Barcelona, la pregunta no té fàcil resposta, però Barcelona, com he dit, és la primera gran ciutat on ell hi té contacte i viu en una època decisiva de la seva formació. I no em refereixo a la formació universitària, perquè de la formació universitària a ell li interessava ben poc el que va estudiar ni l'ambient universitari. Era un mer tràmit, però el que sí que és important és que és en una època en què es forma com a persona. Pla és jove i es forma com a persona i, a més, ha de pensar cap a on vol orientar el seu futur de caràcter professional. És interessant remarcar que ell té la sensació sempre de que és un foraster a la ciutat de Barcelona. I ho diu textualment. Diu: jo que sóc un foraster. I és que els anys barcelonins ell els viu sempre com un foraster. És a dir, són un seguit intermitent de domicilis provisionals, perquè mai no va tenir casa a la ciutat de Barcelona, ni tampoc mai no s'hi va integrar prou, i sempre hi va estar de pas, i amb aquesta visió forana, la de la persona que ve de fora, Pla va viure a Barcelona en tres èpoques diferents. En la primera, que en algunes he agafat expressions que utilitza el mateix Josep Pla, perquè penso que el que és important són els mots de l'autor sempre, no el que nosaltres puguem dir a propòsit d'aquests mots. Podem posar el títol mateix de la sessió, l'estudiant Flaner. Aquesta etapa va del 1913 al 1920, que és l'època universitària. A Barcelona, una discussió entranyable ens diu: vaig arribar a Barcelona, si la memòria no m'enganya, a la tardor de 1913. A Barcelona hi vaig passar 6 anys, més ben dit 6 cursos, o sigui, 6 mitjos anys aproximadament, perquè els cursos eren irrisòriament petits. Les vacances oficials i les vacances forçades, organitzades pels fills de família a través de bullangues, vagues i altres excessos, els escurçaven en gran manera. El tancament de la universitat ocasionat per l'epidèmia de grip de 1918 limita encara més l'estada a causa de la terrible eventualitat. Josep Pla. Barcelona, una discussió entranyable. Dins primera volada. Obra completa 3. Pàgina 215. Pla va arribar a finals de Barcelona el 1913, per començar els estudis a la Universitat de Barcelona. Inicialment es va matricular a Ciències, però, i en el quadern gris ho explica, hi ha moltes pàgines on explica un ambient bastant un cafarnaum, i a mig curs decideix passar-se a Lletres, fer una mica el trasllat d'un claustre a l'altra banda de l'edifici, i passar a Lletres per estudiar la carrera de Dret. I ell mateix diu que va ser passada una mica de l'infern o d'una cosa molt desmanegada, gairebé com un oasi.
Per tant, són aquests anys del final de la carrera, sobretot el quadern gris, el que recull és 1918-1919, són els dos darrers cursos, i sobretot aquí li apareixen molts dubtes respecte a quina vol ser la seva orientació, quina és la seva vocació, que és la ploma, i com s'ho pot manegar per viure de la ploma. Evidentment, la manera de viure o de sobreviure serà orientar-la cap al periodisme. Aquests anys són els anys també en què Josep Pla viu a Barcelona, són els anys de la Primera Guerra Mundial i, per tant, diríem que a la ciutat hi ha molta agitació. En el país, gràcies a l'especulació, els diners rodaven davant mà i d'una manera, diríem, doncs, molt evident. A Barcelona s'hi havien aplegat europeus que fugien de la Primera Guerra Mundial i tot plegat se sumava ja al clima d'agitació social que regnava a la ciutat, que era molt considerable. I aquest ambient, ell ens diu, aquest ambient saturava tots els sentits, fins i tot la imaginació d'un estudiant, que per la mateixa falta de possibles era inesgotable. I aquí el que convé tenir present és aquest terme, o aquesta expressió, la falta de possibles, perquè aquesta és la clau. Perquè, és clar, això del flaner doncs, queda molt bé, queda molt literari, no? I és cert que l'actitud és aquesta, però si anem a la realitat crua i pelada, és que Josep Pla era un estudiant pobre. Després hi ha una segona etapa, que podríem situar entre els anys 20 fins a la Guerra Civil, de 1920-1936, que serien el que ell mateix parla dels anys nòmades, perquè durant els 20, la primera meitat dels 30, és a dir, són una altra època també d'una gran ebullició social i política, no cal dir-ho, en aquesta època ell viurà molt intermitentment a Barcelona perquè és l'època en què fonamentalment viatja constantment per Europa com a corresponsal o com a enviat especial i viatja doncs, a Madrid, a Portugal, a Itàlia, a Berlín, Rússia, Anglaterra, etc etc. I a Barcelona només hi fa estades molt intermitents, curtes i sempre en cases de dispeses. Una tercera etapa seria des de l'any 39, per tant, acabada la Guerra Civil, fins al final dels seus dies, fins a l'any 81, fins a la seva mort. Acabada la Guerra Civil, l'any 1939, torna al país, però mai no tornarà a viure a Barcelona. És a dir, així que arriba, fixa la seva residència a l'Empordà, en diversos pobles de l'Empordà, però a Barcelona no hi tornarà a viure mai més. A Barcelona sí que hi col·laborarà molt, en premsa o en els projectes editorials, i, per exemple, sabem doncs, que va col·laborar, faig un repàs molt breu, va col·laborar a Destino entre 1940 i 1976, al Diario de Barcelona entre el 43 i el 54, al Correo Català entre el 60 i el 65, i després en els projectes editorials, com a coses més destacables, com la col·laboració amb l'editorial Selecta per una primera intent d'editar una obra completa, això va ser entre l'any 49 i el 62, i després amb l'editorial Destino a partir de l'any 66, en què fa, diríem, doncs, inicia la publicació de la nova i definitiva obra completa, de la qual va deixar 38 volums publicats en vida i alguns altres d'inèdits. A Barcelona doncs, només hi baixarà per als afers editorials, per alguna distinció, algun premi, per exemple, el Premi Josep Pla, convocat l'any 68 per l'editorial Destino. I Barcelona, què serà per Josep Pla durant tots aquests anys? Doncs serà potser la redacció de Destino, alguna casa particular, algun hotel, algun restaurant, la consulta d'algun metge i poca cosa més. Abans he comentat quin coneixement té que el Josep Pla, quins anys viu a Barcelona, però quin coneixement té de Barcelona en aquests anys que hi viu. I el prefaci d'una Barcelona, una discussió entranyable, és molt revelador i dona les claus principals. Per exemple, estiguem atents a alguns fragments com aquests. Diu, així doncs, els meus coneixements són fragmentaris, es ressenten d'una manca absoluta de mètode. O bé, he estat un passavolant. O encara, de Barcelona l'única cosa que conec són els carrers d'alguns barris. I és que de Barcelona coneix bàsicament l'Eixample, perquè tots els indrets on ell, les cases on viurà, estan situades en l'Eixample, coneix alguns carrers de Ciutat Vella, la Rambla, el Port, Montjuïc, potser una mica Sarrià i Sant Gervasi, però poca cosa més. És a dir, com he comentat abans, la viu com un foraster.
I la visió que ens ofereix en la seva obra, ell mateix ho diu, és una visió parcial, parcial en el doble sentit de la paraula, és a dir, parcial perquè és fragmentària, perquè no dona una visió de conjunt de la ciutat en cap moment, però també perquè és una visió molt subjectiva. Molt subjectiva en el sentit que ve molt marcada per l'experiència i per les relacions del jo amb l'entorn, del jo amb la ciutat. I aquesta relació del jo amb la ciutat és una relació doncs, una mica conflictiva, no té un bon record. És que aquesta relació per què és conflictiva? Doncs perquè ve marcada per una sèrie de limitacions. Limitacions o aspectes com la solitud, la inadaptació, la incomoditat, i totes elles tenen una de fons, que és la principal, que és l'econòmica. I és que, com he dit, Pla és un estudiant pobre i hi ha moltes anotacions on la manca de diners fins i tot li crea un sentit d'angoixa, d'humiliació. I això es veu en alguns fragments, com per exemple aquest. Els estudis eren tan absurds i lleugers, creaven una tal quantitat d'hores negatives, que si hom hagués pogut disposar d'algun diner per emplenar-les, la vida hauria estat una vidassa òptima i sense solta. Però els diners eren escassos, d'una precarietat manifesta, i en els serveis dels altres no hi havia mai manera de trobar-hi la més lleu efusió de romanticisme. Josep Pla, Barcelona, una discussió entranyable, dins primera volada, obra completa 3, pàgina 216. Podríem encetar un bloc que he titulat Instantànies de la ciutat, perquè és un bloc on aquestes vivències, la memòria d'aquestes vivències, la recreació de tots aquests moments viscuts, d'aquestes sensacions, penso que el que és bo és donar la paraula a l'autor i que ell, amb els seus textos, doncs, ens situï en aquests espais. Per exemple, podríem començar pels indrets on va viure, de Barcelona. Jo crec que no se'n poden dir cases, però òbviament perquè mai té la sensació de trobar-se a casa, de sentir-s'hi còmode, de sentir-s'hi a gust, la sensació que un té d'estar a casa o de sentir-se en els llocs com a casa. Això a Barcelona no ho troba mai. I per tant, dels pisos on va viure, són tots pisos de l'Eixample, i dels pisos de l'Eixample en té un record nefast, en alguns petits fragments que us cito. Diu: "Aquests pisos són penibles, jo en tinc un mal record, són un budell torturador." Les anomena llargues caixes per viure, perquè els pisos de l'Eixample, la majoria de pisos, tenen una mateixa estructura. Hi ha uns balcons que donen al davant, unes galeries que donen al darrere, i mentrestant els pisos són allargats i hi ha moltes habitacions que donen al celobert. Per tant, aquestes llargues caixes de viure. O una altra: "Aquestes cases han estat construïdes a Barcelona com podrien haver estat posades al planeta Mart." És a dir, que són llocs per ell del tot inhòspits. El primer lloc on viu de Barcelona és el pis de l'Eixample, al carrer de Mallorca, 244, pis segon primera, que és un pis que la família Pla havia llogat en l'època que els nois havien de, Josep Pla i el seu germà, havien d'estudiar la carrera a la ciutat de Barcelona, i perquè no estiguessin sols, etc., doncs s'hi van traslladar la mare, les germanes i els dos estudiants, i el pare quedava a Palafrugell. I en el quadern gris recorda l'arribada a la ciutat, el trajecte des de l'estació de França fins al pis, i penso que les seves paraules fa de bon sentir, perquè és el lector a qui se li ha de donar veu. 1919, 9 de gener. A l'estació de França, un faetó de vidre estirat per un cavall escanyolit ens transporta tota la família fins al pis del carrer Mallorca. Mallorca 244, segon primera. Els vidres trontollen en l'empedrat del carrer. Barcelona desfila a través d'aquestes pampallugues vibràtils. Tot és molt diferent, és clar, de les coses de la vida immediata. Tot és més gros i més important, però res no m'atrau amb força. El pis, pujat a l'escala una mica obscura, em sembla incolor, inodor i insípid. I a més, sorprenentment petit. Aquesta reducció de proporcions fa que tot ens caigui una mica a sobre. Josep Pla, El quadern gris, obra completa 1, pàgines 469-470. I és que la família Pla era una família benestant,
Però va haver un moment en què els negocis que havia emprès el seu pare doncs van començar a anar malament i això va obligar fins i tot a haver de deixar aquest pis del carrer de Mallorca. La mare i les germanes retornen a Palafrugell i aquí es queden els dos nois a dispesa. Per tant, a partir d'aquest moment, ell viurà en cases de dispeses. La primera dispesa on va parar estava en el carrer Palai, número 12, és una casa que encara existeix, la del carrer Mallorca també existeix encara, i el mateix dia ell ho deixa consignat en el quadern gris. Diu, 2 de març, diumenge, amb el meu germà anem a viure una dispesa del carrer de Palai, número 12. És una pensió d'estudiants, pobra, agitada, d'un desordre indescriptible. Després d'aquesta primera dispesa, s'acaba el curs, va l'estiu a Palafrugell i tornarà, perquè li han quedat algunes assignatures que ha d'acabar de la carrera, com una mena de mer tràmit, no? Per tenir-la acabada, perquè ell no tenia cap interès a exercir mai la carrera de dret, ni fer-se advocat, ni res que s'hi assemblés. Ell volia dedicar-se a la ploma. I Josep Pla torna a Barcelona, ell sol, ho comunica a la família, que tornarà, que intentarà treure's aquestes assignatures que li queden, i ens diu així. 1919, 13 de juny. Aquesta dispesa de la Rambla de Catalunya és molt diferent de la del carrer de Palai. Espiritualment és potser més desordenada. Externament té un ordre més visible i eficient. Aquella era una dispesa d'estudiants desmanegats. Aquesta és una casa poblada d'empleats i de gent de despatx. Dins del seu delirant desordre, la dispesa del carrer de Palai era crua, directa i divertida. Tothom s'hi manifestava com era, amb una perfecta espontaneïtat. En aquesta, s'ha de tenir molt de compte parlar per no fer una planxa i exposar-se a la desconsideració general. Josep Pla, El quadern gris, obra completa 1, pàgina 685. I encara a Barcelona, una discussió entranyable precisa que la dispesa estava situada en un segon pis i que pagava 18 duros al mes. I aquí té un record que fa molta gràcia sentir les seves paraules. No? Diu, en pujar el paladar de les profunditats de l'oblit, un regús de mongetes verdes amb fils i patates bullides barrejat amb el lluç arrebossat i fregit, aquest lluç que es mossega la cua, i que les persones imaginatives anomenen de palangre, per una pura il·lusió de l'esperit. Jo sóc un admirador entusiasta de la imaginació dels homes i de les dones. Clar, que s'havia de posar imaginació per anomenar un lluç de palangre que devia ser rebuig del mercat. També va viure una mica a Sarrià, a Sant Gervasi. El que passa que en aquesta etapa de finals dels anys 20, és l'etapa de finals dels anys 20, principis dels anys 30, i d'aquí tenim molt poques dades que ell ens doni, perquè ell mateix hi dona molt poca importància, diu que no ho recorda. Tot és molt, molt inconcret, com veureu en aquest text que us sentireu a continuació. Després, ja entrat en una forma de vida molt nòmada, vaig viure a Sant Gervasi i a Sarrià. He viscut als carrers de Madrazo i de Tavern, a Sant Gervasi, i he tingut un pis a Sarrià. Com que de Sarrià en tinc una idea molt vaga, tots els esforços que he fet per recordar la situació d'aquest pis i el nom del carrer on estava situat no han donat el més lleu resultat. Sarrià em balla pel cap d'una manera flotant i imprecisa. Josep Pla, Barcelona, una discussió entranyable. Dins primera volada, obra completa 3. Pàgines 457-458. Un altre apartat, a part de les cases on va viure, seria passar una lleu revista als indrets que freqüentà, alguns dels indrets, els més significatius. En primer lloc, evidentment, la universitat. A la universitat hi arriba el 1913, com he dit, primer a Ciències, després es passa a Lletres, i en l'edifici històric de la Universitat de Barcelona, que ell qualifica d'una baluerna inhòspita. I el 19 de gener ens diu així, en el quadern gris. El pati és fred, nu, humit, amb la pedra de color de terra d'escudelles. Hi han passat milers i milers d'estudiants i sembla que no hi ha viscut mai ningú. I també del mateix edifici de la universitat diu que és una baluerna
estranya, tronada, morta, indescriptible i que és un edifici horrible. El balanç del pas per la universitat és un balanç molt negatiu, tal com ell mateix ens ho explica. 1919, 12 de març. Després d'aquests 5 anys passats a la universitat, em sembla que el que hom sol dir-ne rutinàriament, que s'hi perd el temps i que en sortir-ne és quan s'ha de començar a treballar i sobretot quan s'ha d'oblidar el que s'hi ha après, és absolutament secundari. Al meu entendre, el pitjor defecte de l'establiment és la falsificació que produeix en la sensibilitat, en la intel·ligència i en el caràcter. Els temperaments forts, la universitat els ofega, els corromp. Josep Pla, El quadern gris, obra completa 1, pàgina 543. Un altre espai són els cafès, són cafès de patacada, cafès d'estudiant, evidentment que hi havia cafès luxosos a Barcelona, però els cafès que ell podia freqüentar, ell esmenta, per exemple, el Cafè Pau, davant mateix de la universitat, que era un cafè d'estudiants, amb desordre, molt de fum, taules de billar. També parla del Cafè Gravina, situat a la cantonada mateixa de la pensió del carrer Palai, la feia cantonada amb el carrer Gravina, i allà hi havia també un cafè sòrdid, un cafè, d'una manera, doncs, tal com ell el descriu, molt poc, un espai molt poc agradable. Esmenta també altres cafès del carrer de Dibau, cafès d'estudiants, on diu que allà es distingien una mica, o eren diferents, per la presència en el seu ambient de senyoretes distingides i oxigenades anomenades tanguistes, és a dir, que bé, molt distingides, pobres noies, tampoc potser no ho eren. Ocasionalment, freqüenta algun cafè de luxe, com per exemple el Cafè Suís o Lion d'Or. Per exemple, del Cafè Suís ens diu així, cito, «Havent sopat, vaig al Cafè Suís amb Xavier Güell i el meu germà. El cafè és meravellós i enlluernador, de color de mantega fresca, tastada absolutament agradable». Un altre dels espais són les biblioteques. Les biblioteques que ell freqüenta són 3. La biblioteca universitària, sí que la universitat tenia una biblioteca, però ell ens diu que era una biblioteca de mira, a mi no em toquis, que només funcionava durant l'horari de classes i que, per tant, era impracticable, perquè on anaven a classe, perquè és que les classes els interessessin gaire, però o anaven a classe o anaven a la biblioteca, perquè quan s'acabava l'horari lectiu, la biblioteca era tancada i, per tant, impracticable. Sí que freqüentava força la biblioteca del Col·legi d'Advocats, que estava situada a la casa de l'Ardiaca, i també ens parla de la Biblioteca de la Catalunya o de l'Institut, que en aquells moments estava situada al carrer del Bisbe. Actualment està en el recinte de l'Hospital de la Santa Creu, però en aquella època estava al carrer del Bisbe. De la Biblioteca del Col·legi d'Advocats ens diu que era textualment un important frigorífic. En canvi, la de la Biblioteca de l'Institut diu era magnífica i escalfada, no cal dir-ho, és a dir, que sembla que un dels criteris, no, a part dels llibres, era si tenia calefacció o no tenia calefacció. Un altre espai, i aquest crec que és el més important dels espais que freqüenta Josep Pla a Barcelona, és el de l'Ateneu, i això sol donaria no per a una sessió, sinó per a un cicle. El pas de Josep Pla per l'Ateneu barcelonès és, jo crec, la influència més decisiva, més positiva del seu pas per la ciutat. Va començar a freqüentar l'Ateneu barcelonès el 12 de gener de l'any 1919 i, segons queda consignat en el quadern gris, hi va ingressar com a soci transeünt. I això no consta en el quadern, però sí que consta en els registres, que qui va avalar l'ingrés com a soci a l'Ateneu va ser Josep Maria de Sagarra. Ens diu així en el quadern gris. 12 de gener, en donem d'alta a l'Ateneu barcelonès, soci transeünt, 7,50 pessetes mensuals. La casa m'agrada. Sensació agradable de tenir un refugi. A l'Ateneu, Pla hi descobreix una biblioteca amb un fons molt ric, sobretot en literatura francesa, que li permet accedir, doncs, a moltes obres, li permet, a més, llegir diàriament la premsa estrangera i després li permet relacionar-se, doncs, amb persones que seran decisives per a ell, per la seva carrera, per la seva formació personal, però també per a la seva carrera de periodista i d'escriptor, com la penya de l'Ateneu, amb el doctor Borrelleres i personatges com el Joan Estelric, l'Alexandre Plana, amb qui va fer molta amistat,
el mateix Josep Maria de Sagarra, Enric Jardí i tants d'altres que tindran, com dic, una importància decisiva en la seva carrera literària i periodística. Un altre aspecte és el del paisatge urbà. I aquí, en la descripció del paisatge urbà, trobem en el quadern gris, quan parla de la Rambla, però sobretot en Barcelona, una discussió entranyable, on fa unes descripcions molt crítiques, sarcàstiques i certament divertides, que crec que val la pena que en puguem veure algunes, fer un tast d'algunes. Per exemple, carrers i places. La plaça de Catalunya ens diu: a Barcelona, la part vella de la ciutat i l'Eixample no són pas dues coses lligades. Es passa d'aquesta zona de quadrícules de l'enginyer Cerdà per espais incerts. D'aquests espais en formen part les coses més desgraciades de la Barcelona moderna: l'estranya plaça de la Universitat, el carrer de Palai, la plaça de Catalunya, que és una de les més desgraciades del continent. I és que la plaça de Catalunya, com es pot veure en la fotografia, a l'època quedava bastant deserta i van plantar unes palmeres molt petitetes que els barcelonins, amb sentit de l'humor, en deien els apis, perquè semblaven realment un api més que una palmera. I Josep Pla diu així, irònicament: en aquella època remota, la plaça es trobava en un estat informe i hi havia moltes palmeres. I la gent deia que a l'estiu hi transitaven caravanes de camells que anaven de la camiseria del senyor Comas al bar Canaletes. Quant als carrers, ens diu que ell ha de confessar que els carrers de Barcelona l'enervaven. Diu: eren un element d'anarquia que se sumava al desordre i al desgavellament de l'ambient a través del qual la meva vida transitava. I com que ell havia transitat molt pels carrers, en Barcelona, una discussió entranyable, deixa tots aquests apunts que deixa Barcelona bastant, bastant mal parada. També la Via Laietana li sembla horrorosa. Diu concretament que li sembla entre els edificis. Diu: l'estretor del carrer, fet encara més estret per l'excessiva alçada que hi tenen en determinats llocs dels edificis, la converteix sovint en un pou de ciment armat sense amenitat possible. En canvi, a ell els que els carrers rectes no li agraden, però li agraden els carrers que fan corba, com la Via Augusta. El que sí que li agrada, per exemple, és el Passeig de Gràcia. El Passeig de Gràcia sí que li agrada. Per exemple, diu: el Passeig de Gràcia és un encant. En el sistema de les quadrícules del senyor Cerdà, aquesta avinguda de proporcions nobles i intel·ligents, concebuda a una escala que en la ciutat de la gasiveria del Pam Quadrat no té precedents, redimeix moltes misèries. El Passeig de Gràcia és el miracle de l'Eixample de Barcelona. I per descomptat que el seu carrer preferit és la Rambla. A la Rambla li troba totes les gràcies, hi ha moltes pàgines on té textos molt bonics parlant de la Rambla. Per exemple, diu: la Rambla és una meravella, és un dels pocs carrers de Barcelona en el qual em sento plenament bé. La Rambla ens descriu també en aquest altre text que sentim ara a continuació. 1919, 19 de gener. Humanitat de la Rambla. Aquest és un carrer insondablement humà. Quantes històries entren i surten cada dia d'aquests cafès, d'aquestes botigues, d'aquestes escaletes. L'aire hi està impregnat d'humanitat. De vegades s'hi troben tipus estranys, homes i dones que se'ls queden mirant fixament un instant amb un posat una mica idiota. Tan fort és l'estupefacció que es produeixen a si mateixos. Aquestes mirades buides de sentit em fan l'efecte com si jo em mirés a mi mateix. Josep Pla, El quadern gris, obra completa 1, pàgines 479-480. També hi ha molts textos que el descriu el mar, parla del mar, i són textos molt, molt bonics, textos de caràcter impressionista, molt, molt sensuals. Un de molt breu, per fer un petit tast, diu: els petits llums del port, de colors moribuns, em tenien el cor robat. És a dir, que són moments en què s'estova una mica aquesta vena crítica i ens compensa una mica els barcelonins. També li agraden les estacions de l'any, de les estacions de l'any, concretament la tardor i la primavera. Diu: Barcelona a la tardor és una divinitat, és un punt de qualitat, un moment de transfiguració, un instant de bellesa fugaç.
Barcelona guanyà enormement, esdevé una ciutat amable, plena d'encant. Bé, un moment, també en la primavera, i per tant té descripcions dels carrers i de la llum, etc., algunes descripcions nocturnes amb els llums de la ciutat, que són molt, molt, molt boniques de llegir, unes descripcions molt belles. De l'hivern diu, però, que només es pot viure a Barcelona si tens calefacció. Un altre dels punts és on ell és molt crític, és en el que ell titula, i he posat el títol d'una expressió d'ell mateix, que diu una arquitectura manicomial. I és que el modernisme, el Pla tenia una al·lèrgia total al modernisme, no li agradava gens. Trobava que era, cito, una reiteració d'atzagaiades genialoides, capricioses, personals, generalment inservibles. Del Palau de la Música Catalana, per exemple, diu: ahir al Palau de la Música Catalana, Bach i la Sonata Kreutzer, el programa. El local és horrible, indescriptiblement desgraciat. Davant del frenètic panorama de guix i de majòlica, més impossible de concentrar-me. O la Mansana de la Discòrdia, que hi ha aquelles cues per visitar els edificis, doncs ell diu això. La mansana anomenada de la Discòrdia, el Passeig de Gràcia, proporciona als nostres més grans arquitectes l'oportunitat de superar-se en el deliri. Puig i Cadafalch feu la Casa Ametller, Gaudí, la Casa Batlló, Domènech i Montaner, la Casa Lleó. Gaudí guanyà el premi. He visitat la Casa Batlló i encara em sembla un somni. En el seu interior totes les línies són corbes. Hi ha sostres que semblen aspiradors. Hi ha innombrables formes copiades dels bolets, dels rovellons i pinatells. El passadís, no cal dir-ho, és curvilini i anguilejant. Els senyors que visquin en aquesta casa, solia dir Llanes, no podran tenir gos. Hauran de tenir serp. Josep Pla, un senyor de Barcelona, dins tres senyors. Obra completa, 19. Pàgines 215-216. La Sagrada Família li sembla el millor de Gaudí. Gaudí no li agrada gens, però li sembla que la Sagrada Família té, si més no, li reconeix un cert toc de genialitat. A un senyor de Barcelona diu, cito, la revenja de la mediocritat racionalista de les quadrícules de l'Eixample de Barcelona és l'exabrupte genial de la Sagrada Família. No sé què em pensaria d'actualitat, perquè la Sagrada Família, déu-n'hi-do el que és ara. Un altre aspecte que detesta, els ferros dels balcons. Els balcons, troba que hi ha un excessiu abús dels balcons en els edificis i dels ferros, i dels ferros de les baranes. Parla de la ferralla de les baranes. Ens diu, n'hi ha tants que la seva universal presència contribueix a la tendència a la claustrofòbia que fomenten els carrers regulars de la quadrícula. Aquests ferros de barana us punxen al front com una corona d'espines o us furguen a la boca de l'estómac amb una persistència maligna. I dels ferros de la barana de la Pedrera deia que semblava més aviat el descarrilament de Riudecanyes i no una barana. Per tant, dels ornaments arquitectònics, considera que Barcelona ha estat un desori perquè cada casa no hi troba cap mena d'uniformitat. Ell, el seu model, una mica pensa en París, no? Aquella uniformitat dels bulevards, etc., d'aquells edificis, però aquí diu que cada casa és de la seva manera i que encara hi ha una certa regularitat per la part de baix, però per la part alta diu que sembla una ciutat, diu, Barcelona sembla una ciutat amb el cap a baix i les cames en l'aire. Per tant, arribem ja a la síntesi del que és l'Eixample. L'Eixample és la síntesi del que és Barcelona. Per ell, Barcelona és l'Eixample i l'Eixample és Barcelona. Ell el detesta perquè detesta aquella regularitat geomètrica. Les quadrícules del pla dissenyat per Ildefons Cerdà li semblen horribles. Parla de la, textualment, exasperació geomètrica de les quadrícules, que ell anomena la presa de xocolata, com si fossin les preses d'una rajola de xocolata. Ell deia que era més partidari potser de l'altre pla, que és el pla Rovira, que és el que pla guanyar el concurs, però finalment es va aplicar el pla de Cerdà. I diu també, potser en cap ciutat europea
no s'ha donat als arquitectes una més gran quantitat de terreny bellament col·locat en pla inclinat davant de la mar. Un terreny magnífic on esplaiar-se i treballar a plaer amb un resultat més raquític i contraproduent. Des del punt de vista arquitectònic, la gran ampliació de Barcelona és un fracàs de proporcions gegantines. Per a Josep Pla, com he dit, l'Eixample és Barcelona i Barcelona és l'Eixample perquè és la metonímia i síntesi de la ciutat i sobretot perquè és l'espai que tria per explicar cap a on anem i cap on hauríem d'anar. I això és el més important. Sobre el paisatge humà, a part d'uns quants amics coneguts, saludats, que esmenta en el quadern gris, la majoria del paisatge humà està format per persones desconegudes, com són figures fugisseres que passen, siluetes que passen. Ens diu així. Passant enmig de tanta gent, m'he convençut de la dificultat que hom té de veure amb certa precisió la cara de les persones. Les faccions humanes són inaferrables i se'ns amaguen constantment. Per l'entrelligat dels vells carrers, les cares dels homes i de les dones, tan pròximes, apareixen, passen, fugen, com si volessin a 2 metres de terra. Josep Pla, El quadern gris, obra completa 1, pàgina 477. I quant als barcelonins, doncs no ens deixa del tot malament, suposo que per compensar una mica. Diu el barceloní que és atemperat, que té senderi, que és d'una simpatia moderada i discreta, una mica distant. I finalment, ja i com a conclusió, jo diria que Barcelona, el que significa per a Pla, significa les ocasions perdudes. Barcelona deixa una petja escassa, exceptuant l'Ateneu, com ja he comentat, i el que deixa escrit de la ciutat, en tot el que hi deixa escrit, sempre hi traspua un deix de frustració, un deix de ressentiment, no? De no haver-hi estat bé. Però gosaria dir que Barcelona, doncs, com he dit, encarna les ocasions perdudes, potser a nivells personal, però sobretot i també, i això és molt important, el Pla analista pensa que aquestes ocasions perdudes són també a nivell col·lectiu. I és que a nivell col·lectiu, Pla critica l'oportunisme, el mercantilisme, el populisme com un dels mals de la ciutat, però del país. Ell el que vol és una ciutat amb memòria i una ciutat que no perdi els senyals d'identitat. I malgrat ser tan crític amb tants aspectes de la ciutat i malgrat que el decep, Josep Pla estava convençut de la importància de Barcelona, jo crec, com a capital del país. I precisament perquè no era una capital que li semblava que estigués a to del que havia d'estar, doncs per això mateix la critica tant. Per a Pla, la identitat catalana és l'aliment essencial que dona tremp i potència a la ciutat de Barcelona. I així ho deixa escrit en Barcelona, una discussió entranyable. Si no estigués convençut de la importància que per a nosaltres té Barcelona, no l'hauria escrit. Jo voldria que Barcelona fos, de punta a punta, una ciutat adorable i magnífica. Josep Pla, Barcelona, una discussió entranyable, dins primera volada, obra completa 3, pàgina 218.